I per últim, sol·licitar a l'autoritat portuària, com a òrgan substantiu que han declarat, que es realitzi un estudi d'impacte ambiental, tal com suggereix el Ministeri de Transició Ecològica. Nosaltres ressaltem tres temes. A part del de costes, que ja ho hem comentat, el tema de l'augment de la mobilitat, volem saber quan va suposar, i crec que això s'ha d'estudiar, quan augment de mobilitat va suposar l'ampliació. Volem saber quina quantitat de materials sòlids farà falta, concretament, per a fer tot el sediment de la nova ampliació. Hi ha estudis que ens diuen que falten de 1,3 a 1,5 milions de metres cúbics que s'hauran de buscar. I en tercer lloc, és important fer un estudi paisatgístic que analitzi l'ampliació, què suposarà la nova ampliació per les platges del Cabanyal i la Malvarrosa. És evident que quan es fa aquesta modificació, les grues se van atansar, jo no he quantificat quants metres, però se van atansar a les platges del Cabanyal i la Malvarrosa. Això s'haurà d'estudiar, com es pot fer. La declaració d'impacte ambiental ja parlava d'això concretament, ja deia que potser s'hauria d'introduir algun tipus de mesures que pal·liaren concretament aquest tema. En definitiva, jo crec que són una sèrie de propostes que li fem en positiu al Port de València, que li fa l'Ajuntament de València, i són propostes que d'alguna manera nosaltres volem que les coses es facin bé.